El Dia Mundial de les Zones Humides vol posar de relleu la importància dels aiguamolls, que són alguns dels espais més productius i rics de la Terra i a la vegada dels més fràgils i amenaçats. Oficialment, la jornada es va celebrar ahir, 2 de febrer, però les activitats al nostre territori s'allargaran fins a diumenge. Demà dissabte, la Plataforma en Defensa de l'Ebre i l'ONG Seo BirdLife han organitzat un matí de neteja als erms de la Tancada, entre Amposta i Sant Carles de la Ràpita. I als erms de la Tancada, nosaltres que som vigilants dels ocells, és una característica dels erms, perquè l'hàbitat és molt escàs, són salicòrnies, són soses, com li diu aquí, i llavors són uns moixons, que són les terreroles, que normalment venen a l'estiu, i llavors pues, tota aquella zona és molt important perquè se concentren allà, no? Els voluntaris que es vulguin sumar a la iniciativa es reuniran a les 10 del matí al Mirador de la Tancada. L'activitat durarà unes 2 hores. En acabar se servirà un petit aperitiu i s'oferirà una explicació tècnica de la importància dels aiguamolls. Per diumenge, el Parc Natural del Delta de l'Ebre també ha organitzat una sortida en bicicleta per descobrir els ullals del Baltasar a Amposta. El punt de trobada serà l'oficina de turisme d'Amposta a les 9:30 del matí.